Ens trobem aquí, al barri del Fondo, davant del monument a Celestí Boada, qui va ser alcalde republicà de la nostra ciutat, per una vegada més reclamar la dignificació de l'espai de memòria històrica a la nostra ciutat, de Celestí Boada, de José Berruezo, de Julia Romera i tantes altres antifeixistes. El 27 de gener de 1939, les tropes franquistes van entrar a la nostra ciutat i l'any 2001 un grup d'ultradreta espanyolista va voler manifestar-se per rememorar aquests fets. El poble organitzat, però, va impedir la seva presència en una manifestació antifeixista de més de 3.000 persones. Des de llavors, el 27 de gener, està instaurat com a diada antifeixista de Santa Coloma de Gramenet, de Gramenet de Besòs. Per això, animem des de la CUP Gent de Gramenet a participar de la manifestació antifeixista que convoca la Comissió Antifeixista 27 de gener, aquest dijous 27 de gener a les 7 de la tarda, que sortirà de la plaça de la Rellotge. I també, des de la CUP Gent de Gramenet, organitzem un acte de recuperació de la memòria històrica, però també per debatre i parlar del feixisme en l'actualitat. Serà el 3 de febrer a 3:15 a la Biblioteca del Fondo i comptarem amb l'historiador Juanjo Gallardo, l'activista social Gabriela Serra i la diputada de la CUP Un nou cicle per guanyar, la Baixa Changue. Per això, des de la CUP Gent de Gramenet, tot el suport a les antifeixistes encausades de la nostra ciutat i d'arreu i animar a participar d'aquests actes i mobilitzacions que realitzen entorn a aquesta data.